que diu. L'objectiu és no pas dir cap veritat absoluta ni discutir res a ningú, sinó sobretot explicar clarament que hi ha coses que no diu, però sembla que són d'acceptació comuna, a vegades no només entre la gent que no es dedica a la ciència, sinó també entre els científics mateixos. I volia començar amb aquesta imatge del foc ritual, per dues raons. Una perquè ens serveixi per recordar aquesta idea que es tracta més de gramar coses i de desfer coses que no pas d'explicar-ne, d'explicar massa veritats. I també, per una altra banda, perquè té aquesta imatge que és molt important darrere totes aquestes creences de les que parlaré, que és que la matèria passa a energia i desapareix. Matèria i energia és la mateixa cosa i darrere d'això és on d'alguna manera volten totes aquestes falses creences que tenim. No només, però aquest és un punt important. Comencem pel començament, que deia aquell, en el Big Bang. I volia començar amb una cosa que vaig llegir. Aquestes xerrades es preparaven per l'any passat. I sortia una entrevista a VilaWeb en Pau Riba, que ens ha marxat aquest mes, de viatge, també cap a les estrelles. I ell explicava, perquè estava preparant un llibre, o acabava de fer un llibre, i parlava d'això, justament de la ciència, tema que també li interessava molt, sobretot la part filosòfica, de les implicacions vitals, més que filosòfiques, de les que té el que diu la ciència. I ell deia, hi ha científics, com Hawking, per exemple, per posar un exemple d'un científic reconegut, que quan els pregunten què hi havia abans del Big Bang, diu, amb aquella serietat i aquella tranquil·litat, diuen, si no hi havia ni espai ni temps, no hi havia res. Però llavors et preguntes, què va explotar si no hi havia res? Jo sé que el sentit comú ja ens ho diu, el que passa que a vegades hem de repetir-nos que hi va haver el Big Bang i no ens ho preguntem, perquè ja potser sí que va haver el Big Bang, no? I llavors diu, et cau una pedregada d'interrogants a sobre, a tu, a cadascú que es pregunta sobre això del Big Bang, no? I en canvi, diu, els científics s'han cuinat el seu piscolabis amb això i amb això van a missa, i tothom va fer la seva feina com si això fos una realitat absoluta i sobre aquí es basen, diguem, coses que fem després, no? Els científics són aquells, que fan aquella opinió. En realitat, què és el que sabem d'això, del Big Bang? Només per anar traient la brossa, sabem que al voltant del que en diuen una singularitat, que vindria a ser, en llenguatge col·loquial, un punt, l'espai es va començar a dilatar de manera sobtada. I diuen, i per què hi ha aquesta? Això és una teoria. En ciència hi ha moltes coses que són fets observables, que és el que hem d'aprendre a distingir, i el que són teories, que ens serveixen per explicar la realitat. Teòricament, valgui la redundància, si trobem una explicació que ens serveix millor per explicar la realitat que la que teníem abans, doncs deixem la teoria anterior i agafem la nova. Llavors, aquesta teoria d'on ve, la teoria del Big Bang? Doncs ve d'una observació que és que l'univers és en expansió constant i que, a més, totes les galàxies es van allunyant contínuament, com si d'alguna manera quasi fossin a la superfície d'un globus i el globus més inflant, i es van allunyant les unes de les altres, i a més, resulta que aquesta expansió cada vegada és més ràpida. Cada vegada es fa més gran, més de pressa l'univers. Llavors diuen, hi ha alguna cosa que fa que aquest espai creixi cada dia, i cada dia més de pressa. I això no ho saben els científics què és. Una cosa no serà perquè cosa en el sentit de matèria, no és, perquè no ho han trobat i no això, però és cert que hi ha alguna cosa que provoca això. A partir d'aquí això queda ja en l'àmbit personal de què és, però la ciència no ho sap. Per tant, aquest és el primer fet. Un altre més relacionat amb la biologia. La
teoria de l'evolució. La teoria de l'evolució, que comença amb Darwin, explica que hi ha certs mecanismes que es donen a la natura. Què va fer aquesta teoria de l'evolució? Observa, a partir de l'observació, tant de fòssils com dels animals i de les formes que presenten els animals, explica, o dona una teoria, dona una explicació raonable que demostra que les teories del fonamentalisme catòlic que hi havia abans de Darwin no eren certes. Bàsicament això, servia per superar un paradigma. Però la teoria de l'evolució no en sap res de l'origen de la vida. No hi ha cap evidència que descobreixi Darwin sobre l'origen de la vida i, per tant, això també és un fet que roman en l'àmbit de la filosofia. Per tant, també tenim dret a tothom a parlar-ne i a discutir i a tenir les idees que vulgui tenir un. La biologia, el que a mi em sembla és que és una... Bueno, no només a mi, però... Vull dir que és una ciència experimental i que, com totes les ciències experimentals, s'han de basar en un compromís amb la recerca oberta per la veritat i fugir de teories polítiques. I ara parlo de teories polítiques perquè després veurem una mica tot això de Darwin i de la teoria de l'evolució i de com l'hem acabat entenent, com està molt relacionat amb una manera de veure el món i, per tant, amb una visió política. I anant fent un pas més enllà, que és el que d'arrel m'agradaria que qüestionéssim tots, és aquest paradigma que en diem el materialisme científic, que per mi és més materialisme que científic, però és el que regna, és el que mana a les universitats, tristament. Presenta com una visió del món que aparentment és infal·lible, és inqüestionable, sobre la base filosòfica que assegura que no hi ha res més enllà del món material. Sembla que si un estudia qualsevol ciència ha d'acceptar aquest principi. Ningú t'ho diu quan entres a la universitat el primer dia, però es dona per sabut que si tu ets científic existeix el món material i res més. Tota la base dels teus treballs ha d'anar a partir d'aquí. Llavors, jo valoro molt una cosa que em van ensenyar a primer de biologia, el primer any, un professor que es deia Jaume Josa, que ens va explicar la història natural com a ciència no existeix. Jo crec que és un bon començament per la carrera. Diuen, el que ha fet l'estudi científic de la naturalesa és que ha reflectit a cada època el paradigma cultural en el que es troba. I aquí torno a empalmar amb el que parlava de la teoria de l'evolució. En el context de la revolució industrial va néixer el que se'n va dir el darwinisme social, que és que va convertir el concepte de supervivència del més apte, que diu Darwin, en supervivència del més fort, sense massa cap fonament. I a més, interpreta que el motor principal de l'evolució és la competència. Existeix competència a la natura? Sí, existeix. Què és el motor de l'evolució? Això és bastant més discutible ja. En canvi, si veieu moltes referències encara de programes de natura, això, som aquí. Sembla que això sigui l'únic motor que mou la vida, i no és així. El neodarwinisme diu que tota l'evolució també es basa en els gens i que les mutacions aleatòries que es produeixen en els gens després són seleccionades per selecció natural, perquè el que té més, el que dona la casualitat que allò és més apte, doncs aquell es pot reproduir més i per tant aquella espècie prospera. I que aquesta selecció natural funciona per competència. Si neix un que és més espavilat que l'altre, aquell és el que es reproduirà més i és el que progressarà. I molta gent s'ha quedat amb aquesta visió. Llavors, hi ha bastantes coses a la natura que ens diuen que això no ha funcionat ben bé així. Ho anirem veient. M'ha agradat posar aquí al costat aquesta imatge, que és la d'una cèl·lula,
que és una representació que no és un dibuix, és una representació que ve directament de radiografies, de ressonància magnètica nuclear i de microscopia criogènica. És a dir, la representació més fidedigna que tenim de la cèl·lula. Hem de pensar que el nostre cos està fet d'això. Per què la posava aquí? Doncs perquè em serveix per introduir el següent punt també, que és el de posar en dubte la teoria de l'evolució, en la qual hi va haver una biòloga que es deia Lynn Margulis, molt relacionada amb Catalunya, per cert, perquè el seu marit és català i és un deixeble de Ramon Margalef, de què us parlaré després també. I què fa Lynn Margulis? Descobreix que les cèl·lules eucariotes, que les cèl·lules eucariotes són les que tenim nosaltres, tots els animals, els vegetals, les cèl·lules més evolucionades, les procariotes, que són molt primitives, i les eucariotes, que són inclús algues, plantes, les formes de vida més evolucionades són cèl·lules, totes estan composades de cèl·lules eucariotes. I descobreix que aquestes cèl·lules resulta que tenen ADN, és a dir, el material genètic, no el tenen només en el nucli, sinó que també en tenen fora del nucli. I resulta que aquest ADN que està fora del nucli no és igual que el del nucli. És a dir, té un altre origen. Llavors, no només a partir d'aquí, però això serveix una mica de motor de desenvolupament, Lynn Margulis elabora aquesta teoria de la simbiosi com a força evolutiva, fonamental. I avui ja la major part de biòlegs admeten que aquesta és la teoria que és més actualitzada i que concorda més amb la realitat. És a dir, la teoria de la simbiosi, per tant, la cooperació explica coses que fins ara no sabia explicar la teoria de l'evolució clàssica. I explica, per exemple, que hi ha determinats moments a la història natural que es produeixen salts. És a dir, que no tot és una evolució continuada d'una espècie on d'això que es produeix una mutació que millora una mica i aquella és la que prospera i a base de milions d'anys va d'això, sinó que de tant en tant es produeix un salt. I ella el que diu la Lynn Margulis és que aquests salts els explica la cooperació com a mecanisme fonamental de la vida. Llavors, què explica? Que les cèl·lules eucariotes, en realitat, es van formar per fusió de 4 bacteris diferents. Un bacteri a qui li agradava el sofre i la calor, amb un bacteri que sabia nedar, amb un bacteri, després, això és a base de temps, amb un bacteri que respirava oxigen, i després a un que fa la fotosíntesi. I això és el que dona lloc a la cèl·lula eucariota, que és la base de la major part de la vida que veiem tots. Llavors, aquest salt evolutiu permet adaptar-se molt millor a l'ambient, a un ambient que la Terra, diguem, ja era amb oxigen. Què passa? Llavors, quins altres àmbits hi ha que posen en dubte tot el tema de la selecció natural, dels gens? No sé si recordeu, fa uns quants anys es parlava molt. Estem a punt de tenir tot el mapa genètic. Quan el tinguem, no us preocupeu, perquè curarem totes les malalties. I cada setmana hi havia notícies d'això. Ara no fa temps que no s'encanta gaire gall ni gallina. Hi ha treball, evidentment, en l'àmbit genètic, però no és el que semblava. És a dir, per què? Perquè partim, dissortadament, que tota la investigació segueix basant-se en la matèria. És a dir, segueix basant-se en les molècules de l'ADN, amb els canvis que podem fer químics, per tant, en allò que identifiquem com a matèria. I què ha passat els últims anys? Doncs que s'ha desenvolupat un camp que és el camp de l'epigenètica. Epi vol dir a sobre, genètica sobre la genètica. Aquest camp que parla de les coses que fan control sobre els gens. I això canvia hauria de canviar la nostra concepció. De moment no sembla que hagi afectat molt a la medicina, perquè segueix sense, no sé per aquí m'he entès per aquí em surt,
però en definitiva què fa l'epigenètica? Diu, els gens no es poden activar i desactivar sols, és una mica com el del Big Bang, tot un moment, perquè hi havia abans. És a dir, què fa que un gen tot d'una s'activi? I llavors el que estudia l'epigenètica són les coses que poden activar un gen o desactivar. Llavors diuen què és, això ha de ser alguna cosa que és en l'entorn energètic, sigui dit, que dispara aquesta activitat genètica. Llavors estudia com els senyals d'aquest entorn modifiquen, regulen aquesta activitat dels gens. El que diu Bruce Lipton, que és un biòleg cel·lular, que s'ha dedicat a això, diu aquesta nova conscienciació revela que els nostres gens constantment són modelats, són remodelats en resposta a les experiències vitals que tenim. La qual cosa emfatitza les nostres percepcions sobre la vida, emfatitza que les percepcions sobre la vida modelen la nostra biologia. Cosa que crec que de manera intuïtiva també tothom sap, d'alguna manera. Però la ciència va confirmant i per tant hi ha coses que hem de deixar enrere. Llavors, tornant una mica a la base, la ciència neix per donar una visió del món basada en l'observació i la investigació sobre com funciona el món. Això no ho hauríem de perdre de vista perquè aquí és moltes vegades on ens anem per altres camins i llavors ens perdem. I el que deia Einstein, crec que és una cosa que no es practica molt, és que la base de la ciència és no deixar mai de qüestionar. És a dir, no podem mai dir que això és un coneixement científic, com que això és un coneixement científic que ningú el posi en dubte. No. Justament perquè és un coneixement científic, mereix que contínuament el posem en dubte per aprendre potser una capa més d'això que supera el coneixement que teníem. I si la història de la ciència, de fet, ens ensenya alguna cosa, és que el coneixement pot ser expandit. Llavors, el materialisme, torno a repetir, ens està sempre dient en veu baixeta que no hi ha res més enllà de l'univers material, cosa que és una creença, que està molt bé, que tothom té dret a creure el que vulgui, però que no té dret és a fer-ho passant als altres com si fos una veritat absoluta. I per la ciència materialista també s'ha de dir que la consciència és una gran anomalia, perquè no la saben explicar, no se sap explicar, des d'aquest punt de vista, és a dir, s'expliquen algunes, s'intenten explicar els pensaments com a fruit de reaccions químiques, i això parteix d'aquest enfoc força esbiaixat. Tampoc no vull anar insistint més del compte, però en definitiva és en això que no hi ha res més enllà de l'univers material, primer hauríem de començar dient que no es pot provar que una cosa no existeix. I per tant això és un principi científic que tots hauríem de tenir clar i que el que podríem dir en tot cas és que amb els instruments científics que tenim ara i amb el coneixement que tenim, que els instruments científics el que fan és extendre el rang de percepció que tenen els nostres sentits. Veiem una mica més que el que veuen els nostres sentits. Doncs que amb això no s'ha trobat, no hem trobat més coses. Llavors, per resumir-ho molt, hem anat de la Terra és el centre de l'univers, medieval, que com la resta de dogmes no podia ser qüestionat, evidentment amb una elit religiosa en aquells moments, i el control que exercia, que va ser superat per Copèrnic primer i que després del 1609, Galileu, d'alguna manera confirma, a costa també de rebre alguna garrotada, però hem anat a un nou sistema de creences amb una nova elit científica en el seu control. I què diu aquest sistema de creences? No existeix res més enllà de la matèria i l'energia que podem detectar amb els sentits o instruments actuals. Hi ha un altre principi que és molt important, el que parlarem després, que és els observadors científics són observadors neutres, importantíssim, i no hi ha connexió entre la ment humana i el món natural o material que observem. I encara hi ha un altre principi d'aquests de creença, que
descartant, que és que el món es pot compartimentar en divisions separades i quedar-nos amb la visió compartimentada. O sigui, pot servir estudiar un àmbit si mantenim la visió global. Hi ha un biòleg que es diu Sheldrake, del que no en parlarem perquè seria posar-se en un altre tema més extens que parla de camps d'informació i camps mòrfics i això, però que explica que aquestes creences no són perilloses perquè la majoria de científics hi pensin de manera crítica, no. Per l'establishment, per dir-ho d'alguna manera, són perilloses en realitat per nosaltres perquè els científics no hi pensen. O sigui, les donen com per no discutibles. Tornant a reemprendre des del principi. Aquest és el doctor Margalef, que va ser catedràtic d'ecologia, el primer catedràtic d'ecologia de l'estat espanyol. Per què explico això? Per també posar una mica en context, a banda de per què explico tot això amb la meva formació i amb el que em dedico jo, doncs molta part ve de la manera de pensar, de la manera d'enfocar la ciència que el doctor Margalef transmetia. Probablement és un dels científics més rellevants, sens dubte un dels ecòlegs més importants del món, en el que li han donat tots els premis i que sempre deia no s'ha d'adoctrinar la gent, se l'ha de fer pensar. I la seva manera de pensar era, o de fer pensar a la gent que estudiava era una de les característiques. Era difícil perquè totes les seves classes eren d'esquena al públic, de cara a la pissarra, mentre anava escrivint coses i anava explicant, esborrava abans no s'havia apartat, però era brillant fora de les classes i era brillant incentivant a pensar i, per exemple, si en un examen un li contestava coses que ell havia escrit en un llibre, jo tenia 0 punts. Les coses que jo he explicat no vull que me les torneu a explicar més. Per què ho deia això? Perquè feia molt treball de detalls i una persona, no penseu que ara us explicaré algunes coses més filosòfiques del que diu, però feia un treball, diguem, molt, sempre buscava la fórmula matemàtica, la manera d'expressar, de trobar correlacions, i no és perquè sí que era un científic reconegut, però mantenia per sobre de tot la visió global, que és el que comptava. Una de les coses importants és per què l'ecologia? Doncs perquè l'ecologia, o per què l'ecologia com a referència d'aquesta manera de veure el món? Perquè totes les disciplines de la biologia, que és el que vaig estudiar jo, doncs són disciplines que anaven compartimentant els àmbits, la fisiologia animal, la bioquímica, la zoologia, la botànica, la genètica, i cadascú dediquen el seu tros sense preguntar-se massa sobre el total. Llavors, què apareix en un moment determinat? Apareix aquest concepte de l'ecologia i en una càtedra relativament recent, que és dels anys 60, aquí comença la primera, que el que fa és una disciplina que ho engloba tot i intenta entendre la visió global de com funciona. Hi tornarem, de com funciona la natura, agafant el coneixement de totes les branques, integrant-lo i relacionant unes coses amb les altres. I això és el que després també, perquè quan m'ha fet la presentació i m'ha explicat, no sé què té a veure una cosa amb l'altra, perquè entengueu, l'agricultura biològica no és més que una manera d'agafar els coneixements de l'ecologia científica, que no és l'ecologisme, s'han de distingir les dues coses, l'ecologia com a ciència integradora, i fer servir aquests coneixements que té l'ecologia per aplicar-lo en el conreu, en els cultius.
Llavors, Margalef què deia? Coses molt importants que lliguen amb les coses que havíem de tirar per terra. Que a la natura hi ha molt poques lleis. Ell s'havia cansat de fer fórmules matemàtiques i les feia servir i són útils per a algunes coses. Però són útils com a aproximacions, per entendre una mica més algunes coses, per entendre correlacions, però deia, hi ha poques lleis a la natura, és una cosa realment oberta, l'hem de veure com una simfonia que sempre va avançant. I la naturalesa és un sistema dinàmic on les coses sempre canvien, a vegades canvien d'una manera sobtada, és una mica el que veiem amb Margulis, i a vegades més a poc, que és que van evolucionant. També deia que no es pot mantenir una visió dogmàtica de la naturalesa. En general, el que jo he vist, els grans científics acostumen a anar remarcant això. Fugim de dogmes perquè la realitat no hi respon. I una altra cosa important, més val explorar i somiar que voler posar massa lleis i decrets i tancar-ho tot en fórmules, perquè la natura, la vida, és realment adaptable i es regeix per molt poques lleis estrictes. En tot cas, hi ha lleis aproximades, hi ha coses que, com la termodinàmica, les lleis de la física, de la química, a cada nivell hi ha unes lleis que es compleixen, però que no s'ha de perdre de vista que és una cosa oberta. Això amb què m'ho fa relacionar? Doncs també amb l'avi Jaume, que es va dedicar molt de temps a classificar cargols, que va fer una feina de, vosaltres ho sabeu, de classificació. La col·lecció va plegar més de 100.000 exemplars, més de 16.000 espècies diferents, tenia molta habilitat classificant i va dedicar milers d'hores. Però deia, la classificació zoològica no és pas l'important, és l'entreteniment allò. I el més important és entendre coses com que això, que una conquilla, per exemple, és un prodigi de la naturalesa, deia que tot parlant-nos de mars llunyanes i de països exòtics ens fa somiar en coses no mai vistes. És una mica el mateix que diu Margalef, per l'altra banda, explicat d'una altra manera, o que ens deia també moltes vegades, no llegeixin massa, que només sabran el que han llegit. Vagin al camp i toquin els arbres. I per seguir una mica amb Margalef, i per coses més concretes de l'ecologia, m'agradaria parlar també de 3 o 4 coses. L'ecologia podem dir que és el que en diem la biologia dels ecosistemes. I ella tenia molt per ecosistema un nivell d'organització, és a dir, ecosistema diem quan parlem del tot, de quan animals, plantes, el substrat, quan tractem tot això, això és un ecosistema, però no podem dir aquí s'acaba l'ecosistema A i aquí comença l'ecosistema B, que moltes vegades també s'ha intentat tergiversar. Però deia, el bosc és l'ecosistema terrestre d'estructura més complicada i la peça cabdal que hem d'entendre és l'arbre. Es pot considerar que un ecosistema, en aquest cas per exemple el bosc, és com una màquina d'evolució i que on es donen processos d'adaptació i d'evolució mútua i dins d'aquesta evolució i aquesta adaptació evidentment hi ha fenòmens de competència, però no només, hi ha molts fenòmens que són d'evolució d'una espècie juntament amb una altra, es diu coevolució. És a dir, neixen adaptant-se i després hi ha fenòmens encara que fan un pas més de simbiosi i de jo em beneficio de tu, tu et beneficies de mi. Dèiem, el bosc és l'ecosistema terrestre d'estructura més complicada i explicava una cosa que crec que és interessant com a idea, que la retinguem. Les arrels, els troncs i les tiges són el sistema de suport en l'arbre, que és l'element fonamental del bosc. Diu, la distribució de les fulles i l'organització de la capçada constitueixen un prodigi d'equilibri tant pel que fa a l'aprofitament de la llum, és a dir, no és res casual, el que ens sembli, tant pel que fa a l'aprofitament de la llum com a la despesa precisa d'aigua necessària. I fixeu-vos que després de fer
dedicar-se sempre a buscar expressions matemàtiques, correlacions, lleis o explicacions per com funcionava la natura, per intentar fer prediccions amb coses que siguin útils, lògicament, per l'ésser humà, que d'això va l'ecologia. Deia, algú ha dit que la superfície del mar és massa complicada perquè la descrigui un físic. I deia, doncs, igualment podríem dir que cal un poeta per descriure apropiadament un arbre. I estaria bé que això tampoc no ho oblidéssim, perquè quan els mateixos, quan veus un personatge com Margalef, tot un ecòleg, dient deixeu-vos estar d'històries, que la poesia us acostarà més a entendre que és un arbre que totes les explicacions dels llibres, doncs crec que és una reflexió interessant. Què podem aprendre dels arbres? Doncs, bueno, evidentment, sense els arbres no seríem aquí. És bonica, deia que en el títol, que no he acabat d'explicar abans, deia falses creences científiques i algunes coses boniques sobre la natura. Això, en realitat, era una mica una broma camuflada referida al doctor Margalef, justament, perquè quan feia les classes, a banda que no s'entenia res, i tot estava a la pissarra i guixava i anava explicant, anava d'això, tot d'una girava i deia, i ara parlarem d'algunes coses boniques de la natura. I llavors, les coses boniques podia ser una fórmula matemàtica, també, però era una mica aquest contrast. I llavors, a banda que és molt interessant aquesta complementarietat entre nosaltres i els arbres, en quant a intercanvi dels gasos bàsics. Nosaltres emetem bàsicament diòxid de carboni i els arbres emeten oxigen. Però que els arbres necessiten el diòxid de carboni que nosaltres emetem per fabricar la seva fusta, per viure, i evidentment nosaltres necessitem l'oxigen que fabriquen els arbres. Això és una simbiosi perfecta, el que tenim, no només els éssers humans, sinó la majoria d'animals. Però hi ha moltes més coses a descobrir. És a dir, no és només... Això és un intercanvi químic, podem dir, entre cometes, perquè després, darrere d'això que en diem un intercanvi químic, hi ha segurament més complexitats que no ens sabem llegir encara. Però hi ha coses que sí que podem veure, des de què ens diuen els arbres quan estan nus a l'hivern i quan fan l'explosió de la primavera i com ens criden l'atenció de nou amb l'esclat de colors a la tardor. Més val que ens fixem en aquestes coses que no intentar ser massa què diuen els científics dels arbres, perquè a vegades perden l'essencial amb tot això. Torno, no llegeixin massa que només sabran el que han llegit. Una altra cosa interessant és que, evidentment, era una persona, Margalef, que feia treballs de molta profunditat i a vegades difícils de seguir, però també tenia la gràcia de saber explicar amb imatges molt senzilles idees complicades de com funciona la natura. I, per exemple, ell explicava sempre el model de predador-presa com el model Tom i Jerry. Deia, en Tom i Jerry, el gat, evidentment, sempre busca la manera d'atrapar el ratolí, de posar-li paranys, i el ratolí busca alguna treta per escapar-se del parany i fer caure el gat. I no s'acaba mai. El gat no atrapa mai el ratolí. Doncs això és el model de predador-presa. És a dir, l'espècie depredadora mai elimina l'espècie presa. És més, el que fan és que en el moment que interaccionen, si ho miréssim el sistema només com un sistema senzill que es dona poc a la natura, una espècie depredadora amb una espècie presa, el que veiem com evoluciona aquesta relació és que hi ha un període d'una certa turbulència, però quan s'estabilitza, la biomassa, és a dir, la quantitat d'animals que hi ha d'espècie presa i la quantitat d'animals que hi ha d'espècie depredador, ha pujat una mica respecte a la que hi havia inicialment, de tots dos. I tots dos estan en més gran nombre. Jo crec que això és una... Si ara que parlem dels senglars moltes vegades, és
una reflexió interessant de com funciona la natura. Ara, a l'hora de la veritat, les coses no són tan senzilles. Per què? Perquè un depredador té diverses espècies presa, evidentment, i llavors es compliquen les... I una presa alhora té molts depredadors, i les cadenes tròfiques es compliquen. Però, en essència, està molt bé fer aquest treball d'abstracció per no arribar a conclusions que no són veritats. Més coses sobre això de la cooperació i la competència. Doncs hi ha, per exemple, uns treballs força recents, potser de fa 4 o 5 anys, a la Universitat de British Columbia, al Canadà, d'aquesta doctora Susan Simard, que han descobert que tots els arbres del bosc estan connectats per sota. Però no només, sobretot són fongs que connecten les arrels de tot el bosc. I explica la importància que tenen les seves investigacions, com han descobert que hi ha arbres que en diuen arbres mare, arbres que tenen centenars d'anys, moltes vegades, quan se'ls deixa, que arriben a estar connectats a tots els arbres del bosc. I com passen informació i com intercanvien, no només intercanvien diòxid de carboni i oxigen, i com quan un arbre mor transfereix nutrients a tota la resta d'arbres i com també hi ha mecanismes d'avisar-se quan arriba una plaga, és a dir, com estan tota la xarxa comunicada, de manera que un bosc s'assembla molt més a les connexions dels nostres neurones, del nostre cervell, i que això dels arbres, un arbre, un altre arbre, com a entitats separades, només existeix a les nostres ments, perquè veiem la superfície, que va sobre la Terra. Llavors, què diu? Quina reflexió fa aquesta doctora? Diu, els arbres no són realment individus que competien per la supervivència del més apte, en el sentit que Darwin va pensar. Això no funciona així. Altres coses interessants. John Young és un naturalista i rastrejador, un naturalista i rastrejador perquè es va formar amb un nadiu americà, diguem que havia heretat les tècniques de rastreig d'animals i combina aquest coneixement que li van transferir amb els coneixements de l'ecologia moderna i fa un treball molt interessant i parla en concret del llenguatge dels ocells i de com és important com a sistema de comunicació entre les espècies. Però, més que entrar molt a fons aquí, el que sí que us volia dir és aquestes repercussions, perquè són coses que contraposen o contrapesen tota aquesta visió tan materialista de la vida, de la ciència, que diu tenim un poder latent de ser conscients. Tots els éssers humans tenim un poder latent que està moltes vegades adormit de ser conscients de què passa al voltant. I moltes vegades posem l'atenció en coses molt concretes, molt enfocades, però tenim aquesta capacitat que està latent d'estar connectats amb el tot, que no fem servir, diuen, al món modern. I ell el que proposa és dir, quan sortim a practicar el llenguatge dels ocells, que ell explica i ensenya, despertem aquestes capacitats adormides. I ell explica, a més, que aquest llenguatge és un llenguatge que el podem aprendre, no només que el podem aprendre, sinó que i que ens pot servir serveix per fer prediccions, cosa que no són prediccions útils, per la feina d'avui dia, eren útils quan estàvem connectats a la natura i segueixen sent útils, per exemple, per les tribus africanes que encara viuen molt connectades a la natura o per a les tribus indígenes que hi havia a Amèrica. I el curiós és que descobreix que aquest coneixement d'aquest llenguatge es té a tot arreu del món, perquè ha anat viatjant i les diferents cultures primitives comparteixen aquest mateix coneixement d'aquest llenguatge i saben interpretar què vol dir quan un ocell fa una cosa o fa un determinat crit d'alarma i anticipar-se a si vindrà un depredador Però ell diu, avui que ens serveix, doncs ens serviria aprendre aquest llenguatge o reaprendre'l per viure amb atenció al moment present, que no fem gaire mai,
i que això canvia per complet la manera d'experimentar la vida. Llavors ell diu el sistema del llenguatge dels ocells, és un sistema de comunicació interespecífic, vol dir que no serveix només per als ocells d'una espècie amb els de la seva espècie, ni tampoc per als ocells en general, és a dir, serveix per tots els animals del bosc. És a dir, tots els animals del bosc saben llegir el llenguatge dels ocells i saben entendre què vol dir que un ocell faci un crit o faci un moviment determinat. És a dir, d'alguna manera són com els sensors del bosc. I diu aquesta idea tan interessant que diu la natura, el món vist des de la natura és com una teranyina gegant d'energia i quan alguna cosa es mou en un racó fa tremolar la teranyina i quan viu els animals del bosc que viuen d'aquesta manera senten aquesta tremolor. Amb això hi ha també experiments molt interessants amb animals, amb la capacitat telepàtica que tenen, que segur que molts de vosaltres heu experimentat amb els animals que teniu a casa, no? Perquè tenen aquesta capacitat de percebre coses. Fem un salt i canviem de tema per tornar una mica a l'essència d'això. Aquest d'aquí és l'Einstein, aquest de la gorra, sembla que sigui un xofer. Aquest és l'Einstein de camí cap a Poblet. Cap a l'any 23, l'Einstein va venir a Catalunya a fer 3 conferències, convidat pel president de la Mancomunitat de Catalunya, que era en Puig i Cadafalch en aquell moment, i va fer 3 conferències a Barcelona i va voler anar a Poblet, a Terrassa i a Sant Cugat. M'ha semblat que era interessant perquè quan volia parlar d'Einstein vaig trobar aquesta foto perquè és importantíssim Einstein i és el gran problema. És a dir, jo no soc físic però soc biòleg i veig que una de les coses que he après és que el que no ha fet la biologia, com no ha fet la medicina, com no ha fet gairebé cap altra ciència, és assimilar el que va canviar Einstein. És a dir, Einstein se'l reconeix, tothom reconeix Einstein per la seva aportació a la física, però sembla com si el que va dir fem com si no fos. Llavors, què passa amb Einstein i Abans d'Einstein, fixeu-vos, les coses eren molt diferents, perquè els científics mateixos veien el món que estava fet de 2 elements. Una cosa era la matèria sòlida, que era feta de petites unitats de matèria, que no es podien, a nivell atòmic, l'àtom no es podia dividir ja, i després hi havia ones d'energia, que es podien moure a través d'un medi i mantenir-se en un camp d'energia. Això se sabia com no estaven relacionats. Això ho ajunto per fer un salt ja més endavant. Això és una fotografia, una microfotografia de 260 milions d'augments d'un àtom d'or. És allà on arribem més avall amb un microscopi. I què veiem? No és que sigui imprecís a la vista, és que ja no és gaire sòlid, això, quan mirem aquí. Llavors, què passa? Que amb totes les proves i totes les investigacions que fan els físics descobreixen que l'àtom és un 99,9999999% d'espai buit. No hi ha res allà dintre. Nosaltres estem fets d'àtoms. I que imaginem que l'àtom fos com l'àtom sencer seria com de la mida d'un gra d'arròs, perdó, si el nucli d'un àtom fos de la mida d'un gra d'arròs, l'àtom sencer seria com el camp nou. Tindríem uns electrons girant al voltant del camp nou i al mig tindríem un granet d'arròs. Tot l'altre seria buit. Aquesta és la proporció més o menys de les coses. I perquè la imatge aquesta també fa qüestionar la percepció de la solidesa que tenim nosaltres. Quan els físics comencen a estudiar el món subatòmic, descobreixen que aquesta separació entre energia i matèria se'ls difon.
això que es pensaven que eren coses separades, doncs no ho són. I a més descobreixen que quan busquen una ona, l'entitat subatòmica que analitzen es comporta com una ona, però quan busquen una partícula, que dona com una boleta, diguem, es comporta com una boleta. És a dir, depèn de com estudies, no? Llavors, la física quàntica ha provat que quan un científic fa una observació en el món subatòmic, el resultat d'aquell experiment depèn de tres coses. Depèn de l'entitat, evidentment, de l'entitat subatòmica que estudien. Depèn de l'instrument que utilitzen. Si utilitzen un instrument, troben una cosa, si utilitzen un altre, en troben una altra. No és que siguin incompatibles, però el resultat depèn d'això. I després depèn de la ment del científic. I resulta que, a més, aquestes tres coses, per què depèn de tres coses? Totes aquestes tres coses, i hem d'incloure la ment del científic, són fetes d'energia. O sigui, la ment encara no la podem mesurar. Com es pot fer? Només es pot fer una... Per tant, d'això en surt que només es pot fer una observació acurada i que tingui una base científica si tens en compte com influencia l'observació al marc de referència. És a dir, amb això ens preguntem on ha anat a parar l'objectivitat de la ciència. Quan es parla de tants estudis, tots els estudis parteixen d'un determinat marc i a més les seves interpretacions es refereixen a aquest marc. És a dir, aquest sol fet de descobrir això sobre la base mateixa de tota la realitat material hauria de fer que totes les disciplines es qüestionessin què significa un experiment científic o un resultat d'un experiment científic. Perquè si no tens en compte com tu l'estàs influenciant, estàs sent poc objectiu. Llavors l'Einstein ens diu, d'alguna manera ens va dir la matèria és més fluida del que ens pensàvem perquè l'energia és més fluida que la matèria i diuen, i la fórmula d'Einstein és la matèria no és més que energia, és energia vibrant a una altra freqüència. I de fet això es demostra amb l'energia continguda en un àtom. Abans no es podia partir, però avui sabem que d'un àtom surt una energia brutal. Per tant, per una banda, també canvia la visió tradicional de causa-efecte. És a dir, fins Einstein, una cosa que vèiem, un efecte material, havia de ser causat per força, per alguna força material. I la qüestió es troba en buscar-ho. I amb Einstein, com que es trenca la barrera entre matèria i energia, en realitat trenca aquesta relació de causa-efecte. En general, el que passa és al revés. És a dir, que la causa l'hem de buscar en el món de l'energia, perquè és el món subatòmic el que crea la resta i no és el món macroscòpic que crea el microscòpic. Llavors la pregunta és, per què no reconeix això el materialisme? I la resposta sembla que és que els científics no volen abandonar el somni de l'objectivitat. Segueixen o seguim venent la història de que la ciència és una cosa objectiva. I pot ser objectiva si té en compte com influeix la ment amb les observacions i amb les interpretacions, però no si diu que no influeix. Darrere de totes les formes que veiem, què hi ha en realitat? El que nosaltres veiem com una cosa física, hi ha energia, patrons, ones que van d'un lloc a l'altre, ones d'energia que van d'un lloc a l'altre. I per això, quan veiem aquest nivell de realitat, veiem que tot és molt més fluid. Passo una mica més endavant. Per anar més a la idea, doncs, si l'univers material és el tot, doncs ens hem de posar a la barretina que el que nosaltres veiem, la part que veiem i que veu la ciència moltes vegades, és la part de dalt, però que tot això, perquè no ho veiem, no vol dir que no existeixi. És més, és la base que aguanta tota la resta. Per entrar una mica en coses una mica més fàcils i més de la biologia, doncs només ens hem de preguntar com veiem nosaltres les coses, realment és com les veu tothom. Perquè per nosaltres
I en canvi, per exemple, només fa falta que mirem com veu un ocell sobre un estornell a la teulada de casa. Això és com el veiem nosaltres, evidentment, i la foto que teniu al costat és com ho veu ell i com ho veu un altre ocell. Veu els ultraviolats, també. O com veu una abella, que és en contraposició, l'abella amb un ésser humà, una flor, com és de diferent. Doncs la flor com és? Com la de dalt o com la de baix? Bé, segurament no és ni la de dalt ni la de baix. La manera de veure una abella és aquella, la manera de veure un nostre és l'altra, però a darrere què hi ha? Hi ha uns patrons d'interferència energètics. És a dir, la nostra manera d'interpretar la realitat és la humana, la que veiem allà. Aquí, per exemple, veiem una foto molt interessant amb ous d'ocells. O sigui, que els ocells veuen l'ultraviolat. A la foto de la punta és com ho veiem nosaltres, la foto del mig és el que només miréssim el rang ultraviolat i l'última és com ho veuen els ocells, més o menys, una reconstrucció de tots els fotoreceptors que tenen els ocells. Llavors, moltes vegades ens sorprenem que els ocells veuen o s'adonen que nosaltres hi som, o per exemple, que les cireres ja estan a punt de madurar, encara no han madurat, però ja veuen la part ultravioleta i aquesta ja es pot menjar, i nosaltres encara no la veiem vermella. O una altra cosa encara més, per fer un pas més interessant en la percepció, és els dofins. És a dir, nosaltres aquí estàvem dient la vista i estàvem dient només els colors, perquè hi ha una altra cosa que és nosaltres tenim visió frontal, però els ocells molts tenen visions laterals. Una imatge aquí, l'altra aquí, i dins del seu cervell ho uneixen tot. Però la seva visió per força és completament diferent de la nostra. Per un dofí encara molt més, perquè què fa? Perquè fa servir l'ecolocalització. Ells emeten so i amb aquest so, amb el rebot d'aquest so, es formen una imatge mental de les coses. Per tant, la seva imatge, fixeu-vos aquí, he intentat explicar amb una foto d'aquest cargol, d'aquesta conquilla, que és una tonna galea, com la veiem nosaltres, i una representació de com la veurien un dofí, perquè veu totes les espirals interiors, perquè a través del so pot adonar-se de totes aquestes coses. I quan nosaltres estem nedant al mar i ve un dofí pel costat, el dofí està veient el nostre cor com batega, i hi ha experiments molt interessants d'un científic que treballava a Sud-amèrica, que explicava experiències amb dofins que posaven malalts a dins del mar i el dofí s'acostava a una persona que tenia una pedra al ronyó, emetia un ultrasò i desfeia la pedra. En definitiva, tot el que fem ho fem amb la ment, en el fons. Per això, si volem ser objectius, el més coherent o el més constructiu seria investigar com la ment influencia les nostres observacions, com triem fer les observacions, com triem interpretar aquestes observacions després. És a dir, una observació no té cap significat fins que s'interpreta. Evidentment, aquest blauet no li fa gràcia, això. A nosaltres ens pot fer gràcia. Hi ha un blauet escridassant a un altre amb un cartell que diu no pescar. Els blauets són pescadors tots dos. Però, evidentment, per ells no té cap significat el no pesqueu. Llavors, la manera com... Crec que és interessant que ens quedem amb aquesta història, no? La manera com ens mirem la vida és completament subjectiva. És un producte de les il·lusions que encara no hem descobert que són il·lusions. I, per exemple, portant això en el terreny científic, la visió que teníem abans de que la matèria era separada d'energia és una il·lusió que teníem, que la ciència, per sort, ha ajudat a entendre que no és així. Una altra cosa interessantíssima relacionada amb això, què fa la nostra visió? Amb això que diem, nosaltres interpretem, quan veiem que a nivell subatòmic tot és energia anant d'un costat cap a l'altre i fent uns patrons i il·luminant coses, perquè és tot el que veiem quan anem en aquest nivell, diem,
com pot ser que nosaltres interpretem la realitat i que ens reconeixem sempre amb la mateixa forma, com funciona això. I per això és molt interessant que hi ha tota una disciplina científica que explica, que estudia el reconeixement de patrons. I explica que tenim un programa subconscient, d'alguna manera, al nostre ment, que quan percep la llum que arriba aquí i sobreimposa una imatge mental. Després veurem per què. Però és interessant entendre, per mi, aquesta imatge de dir la realitat energètica, en realitat, la realitat com més realitat o com més objectiva, d'alguna manera, sense la nostra capa d'interpretació, s'assembla més a les fotos antigues dels diaris, que eren fetes a base de punts, amb més o menys densitat. A la impremta anaven imprimint els punts i més o menys densitat feia que et donés una imatge o una altra. És a dir, quan te la mires amb una lupa, la imatge del diari és això que veieu al costat. I en canvi, quan et llegeixes el diari, veus perfectament que és aquesta senyora. Aquí sota hi ha una altra imatge. La nostra ment que fa? Reconeix un patró i llavors li assigna una forma. Aquí, què veieu aquí? Punts. Podem dir la realitat és això, és punts. Ara, si ens allunyem una mica, resulta que això és el mateix. Hem agafat el tros del centre i hem agafat perspectiva. I la nostra ment aquí reconeix un patró i diu gat. Ja està, ja el tenim tots. I a més un patró compartit. Aquí hi ha l'altra història interessant de Sheldrake, que diu que les espècies comparteixen aquests camps d'informació que interpreten la vida d'una manera o d'una altra. Aquí veiem tornem al mateix, hem ampliat el mateix amb el sentit contrari, això són els ulls del gat, que aquí, evidentment, si mirem aquest tros ningú el reconeix. O aquí, que evidentment, aquella foto és la mateixa d'un tros d'aquesta, allà veiem la Gioconda, crec tots. No sé si algú que no coneix la Gioconda la veuria, però... Llavors hi ha un programa subconscient a la nostra ment que sobreimposa una imatge sobre els punts d'energia que hi ha a la realitat. Però per què deu passar això? I amb un esforç d'intentar entendre per què, doncs una de les... Això és quan l'ésser humà, per exemple, eren a la sabana, africana, i veia tot d'una com unes formes que feien unes coses a la part de dalt dels arbres, que tenien un tros més llarg, en canvi unes altres que corrien per sota, va haver de descobrir, va haver d'aprendre a interpretar aquella realitat, i va aprendre a interpretar que hi ha una determinada forma que li va posar el nom lleó, i va associar la idea lleó perill. I aquest programa que ha de ser subconscient perquè no tens gaire temps de pensar, perquè si no ja no hi ets, és lleó, perill, fuig. És a dir, aquesta correlació de coses és pràctica, no és que sigui perquè sí, tot això, que veiem la realitat com és. Més coses relacionades amb aquest altre pas que dèiem que els éssers humans, a més, hem donat nom a les coses i hem fet que, i això d'alguna manera també fa que les coses siguin d'una manera o que les interpretem d'una manera o d'una altra. I hi ha un treball interessant d'aquesta biòloga, que es diu Robin Wall Kimmerer, de la Universitat de Nova York, i és directora del Centre dels Pobles Natius al Medi Ambient, que ha publicat un llibre molt interessant que explica la seva història. Ella ve d'un poble indígena americà, diguem, però que ja havia perdut la seva tradició, ja no tenia res, se'n va estudiar a la universitat, estudia biologia i llavors per una casualitat descobreix la llengua de la seva família, la llengua perduda. I descobreix, per exemple, el primer tast de la llengua perduda va ser el mot Popowi, que no sé com es pronuncia exactament, però diu que vol dir la força que fa que els bolets s'alcin de terra durant la nit. Diu, com a biòloga vaig quedar parada
que existís una paraula així, perquè la ciència occidental no té paraules que continguin aquest misteri, no? I també parla dels grups consonàntics que té la llengua d'aquesta de la seva llengua, que té els grups que fa i el mixc, que diu la nostra llengua sona com el vent entre els pins i l'aigua sobre les roques. Són sons per als quals les nostres orelles poden haver estat més finament sintonitzades en el passat, però ara ja no. Diu, per tornar-ho a aprendre hem d'escoltar amb més atenció. I això és interessant perquè lliga amb allò que us explicava de John Young, del viure al present, del viure amb atenció i percebre tota la xarxa. I que fa una reflexió interessant, aquesta biòloga. Diu, la ciència occidental és d'observació curosa i, per tant, el que vol és que es fixen coses. I llavors té un vocabulari que posa un nom a cada bocinet. Cada coseta que identifica li posa un nom. La classifica i li posa un nom. Diu, els biòlegs haurien de tenir paraules per la vida, però la llengua científica, la nostra terminologia, es fa servir per definir els límits del coneixement. I això, si anem una mica al que estàvem dient dels experiments de física, el nostre marc mental, la nostra manera d'interpretar la vida, condiciona els experiments que fem, els resultats que obtenim, i ens limita a buscar altres horitzons que ens permetrien resoldre coses que ara no sabem resoldre. Llavors ella diu, per exemple, l'anglès, que és la seva llengua actual, als Estats Units, és una llengua basada en substantius, perquè és bastant semblant també a la nostra llengua. En certa manera, diu, és escaient per una cultura tan obsessionada amb les coses. Només el 30% dels mots anglesos són verbs. Diu, en canvi, en Potawatomi, que és la seva llengua, aquesta proporció és al revés, del 70%. És a dir, en Ojibwe, que és una llengua que està relacionada amb el Potawatomi, que es coneix més perquè d'aquesta del Potawatomi és el que s'ha perdut quasi bé tot, i només s'han conservat algunes paraules, però en Ojibwe diu hi ha el verb ser dissabte, o el verb ser un turó, o el verb ser vermell, o ser una platja llarga i sorrenca. I llavors diu, tots són verbs possibles en un món on tot és viu. Diu, però una badia, diu, per exemple, només és un substantiu, només té un nom substantiu si l'aigua és morta. Diu, quan la badia és un substantiu, està definida per humans, és a dir, està atrapada entre les seves costes, continguda pel món. I el verb, diu, per exemple, wikiwegama, que és ser una badia, allibera l'aigua del captiveri i la deixa lliure. Fixeu-vos com el llenguatge condiciona la manera com veiem el món. Això ens passa, ho veiem nosaltres, en cultures molt properes, que la veiem de manera diferent. I l'arrel la podem anar a buscar amb allò que veiem del lleó perill fuig. Einstein, tornem a Einstein. La cosa més bonica que podem experimentar és allò misteriós. És la veritable font de l'art i de tota la ciència. Què fa Einstein? Einstein, evidentment, era un geni, però un geni que estava obert a tota aquesta una altra realitat, a una altra manera de percebre la realitat. Diu, els que no coneixen aquesta emoció, l'emoció d'allò misteriós, que ja m'explicareu que el físic més important del segle XX i més important fins ara, parla que el més important és allò misteriós, no és una fórmula, els que no coneixen aquesta emoció, els que no es poden aturar i meravellar-se, són com morts, tenen els ulls tancats. Llavors, la pregunta és com ens obrirem allò nou si no volem qüestionar allò vell. I aquesta era la intenció de mica la xerrada. Qüestionem el vell, més que qüestionem el materialisme.
tots els estudis deia que convé que no ens distraguem massa de l'esforç més important, i a vegades això ho parlava quan parlava tot i saber la importància que tenia el canvi climàtic i en els últims anys, sobretot de la seva vida, que evidentment reconeixia l'efecte de l'ésser humà sobre tot això, deia que tot això està molt bé, que estudiem el canvi climàtic, que veiem això, però convé que en els estudis que fem no ens distraguem massa de l'esforç més important que cal fer en el camp científic, que és concebre una biosfera unitària, és a dir, entendre la connexió de tot. Perquè quan tornem, i aquesta mica també és la història d'això, tothom està fixat amb el diòxid de carboni, que és l'únic problema que tenim, i potser no és ni el més important. I la mesura de què és més important o de quines coses són importants ens la dona a la visió total, la visió de la biosfera com una realitat unitària, on tot coevoluciona i on recentment ara llegia també uns estudis que s'està descobrint la importància del plàncton marí en fabricar els núvols. Amb el dimetilsulfur, és a dir, que quan s'emet el dimetilsulfur, que és l'olor de mar, això crea partícules, punts d'agregació pels núvols i fa que es formin núvols o no. Són coses interessants, però està bé que es vagi qüestionant, diguem, les coses que donem sempre percebudes, perquè sempre hi ha una cosa més. Per tant, la vida a la Terra com una unitat on tot està interconnectat i sobretot aquesta història, recordar això que la matèria és només una percepció nostra, però en realitat el que hi ha darrere és un patró molt complex d'ones d'energia i la nostra consciència, cosa importantíssima, és capaç d'interaccionar amb aquesta energia, per tant de modificar la matèria. I aquest segurament és el nostre següent pas. I res, per anar concloent una mica, remarcar aquesta relació matèria-energia i energia-ment, perquè si la ment fa que els resultats dels experiments que fem a nivell subatòmic canviïn, que es comportin d'una manera o d'una altra, vol dir que la mateixa naturalesa de l'energia bàsica de les coses té la mateixa naturalesa que la nostra ment, perquè si no, les dues coses que tenen freqüències diferents no poden interaccionar. Per tant, fer aquesta correlació, començar-hi a pensar, no ens farà cap mal, i també crec que això també, el fet de plantejar-nos tot això, ens fa pensar qui som i a preguntar-te ets qui creus que ets o a dir-te ara mateix ets qui creus que ets perquè en realitat ho crees. I també és interessant, crec, aquesta reflexió de Shakespeare que segueix sent vigent. El món sencer és un escenari i nosaltres, tots els homes i dones, només hi fem d'actors. Tots tenim les nostres entrades i sortides i durant el seu temps un ésser humà actua en diferents actes. I per tant mantenir aquesta relativitat i qüestionar-nos per acabar si la nostra visió, és a dir, quan nosaltres el fet de mirar una cosa és una cosa passiva que s'està començant a qüestionar. És a dir, si realment la nostra visió l'únic que fa és veure una cosa i donar-nos una informació o estar influint en tot el que estem mirant i en com ens estem mirant. I Einstein i tots els científics, abans d'Einstein, diguem, tots els científics negaven la possibilitat de dividir l'àtom. Avui la tecnologia ho fa possible, però per què ho fa possible? Només és perquè avui tenim el coneixement que abans no teníem i perquè algú va dir resulta que la matèria és energia i que l'àtom es pot anar més a fons de l'àtom i es pot dividir i es pot veure que hi ha energia dins. I el coneixement és una activitat de la ment. Per tant, la ment sempre, directa o indirectament, és el que determina com veiem la realitat. I acabar del tot, ara sí, amb Einstein, només hi ha dues maneres de viure la vida, com si res fos un miracle o com si tot fos un miracle. Cadascú tria.
Doncs molt bé. Jo crec que també és interessant aportacions. No estava pensant, ara no es calculaves. Et surten idees. I pensava, bueno, sí, estem posats a tants àtoms. I entre tants àtoms hi ha molt de buit. Jo no sé com no estem tots desintegrats aquí, com ens mantenim compactes. Què és la força que fa que mantinguem aquests àtoms? I ens doni aquesta forma i aquesta estructura. Clar, perquè fixa't, diu, és buit del que veuen els instruments científics. Però no és buit d'energia. És a dir, hi ha aquesta realitat més bàsica que no detectem, igual que els nostres instruments científics no detecten, no veuen els teus pensaments, no veuen les teves emocions i tanmateix saps segur que hi són. Doncs passa una mica el mateix. Aquesta realitat que hi ha és que més enllà dels electrons i els protons, que els hi podem identificar una massa amb els aparells que tenim, que els aparells l'únic que fan és estendre una mica el rang que té els nostres ulls. Però clar, els ulls no ho veuen tots, els ulls no veuen els pensaments, no veuen les emocions. Doncs és evident que hi ha una realitat energètica, que és el que venen a dir tots aquests, que la biosfera és una cosa global on tot està relacionat, no hi ha buits, són les coses que deia molt Margalef, és a dir, la biosfera avorreix el buit, allà on hi ha el buit alguna cosa s'hi fa, alguna cosa s'hi crea. El que passa que moltes vegades no les veiem, llavors això, aquesta imatge a vegades pot ser contraproduent, és a dir, és una imatge suggeridora, dir tot és buit, perquè si mirem les partícules és com un gra d'arròs i un altre gra d'arròs voltant per això, però clar, perquè això és una visió limitada, això és la matèria, això és la part més petita que li ha dit la matèria. D'una altra manera ho podríem dir, tot en realitat és ple d'energia. Ara, d'una forma d'energia que no podem mesurar encara, ni mesurar, ni veure, però que nosaltres sabem que existeix, perquè tu saps que t'aguantes, que t'aixeques i t'aguantes dreta. A vegades fins i tot us plantejo, no sé. Què és la vida? Aquesta pregunta a mi, des de fa molts anys que me'l plantejo, m'imagino que tothom, però és que la vida què és? Què és exactament? És aquest instant que estic parlant? És aquesta partícula d'aquest instant perquè abans no hi soc i després tampoc? O sigui... O sí? Què? O sí? Aquí està. Per mi tot és un misteri insondable. No arribo mai a trobar un punt. Sí, aquesta, també la discontinuïtat que percebem amb la mort existeix. Aquestes respostes la biologia no les sap donar. Ni la ciència, ni la física, ni tot això, no la pot donar. I el més honest em sembla que és dir-ho. Siento mucho, no me voy a morir. Que no intentar fer-se el savi i dir tot el que no és matèria no existeix. I quan un es mor no existeix res. Bueno, no ho saps. Ja depèn de cadascú. Una de les coses que m'he quedat és quan deies allò que no es pot demostrar que alguna cosa no existeix, no? Sí. I en aquest sentit penso que l'afirmació de que només existeix allò que podem veure, el que podem observar, és òbviament una afirmació escassament científica i que en tot cas jo no qualificaria de materialisme científic, en tot cas li trauria la científic, no? I en tot cas sí que és veritat que des de la perspectiva científica es pot afirmar que bé, només podem entrar dins de l'àmbit de la ciència allò que
entre dins de l'observable, mesurable, quantificable, etc. Exacte. La resta ho hem de deixar, com acabes de dir, fora de l'àmbit. Jo, d'aquesta postura, no l'anomenaria materialisme científic, per suposat, però sí que és, evidentment, la restricció de la ciència a l'àmbit de l'observable, m'imagino que és el que hauries dit, no? Sí, sí. Ara, en aquest sentit, a partir d'aquí, cada científic, imagino que a partir d'aquí tanca la porta del laboratori i aleshores diu, bueno, aleshores que el que jo digui fora de la ciència o el que jo pensi fora de la ciència, és a dir, el misteri, la màgia, tot això, la poesia, cadascú la practica com vol, però ja no està fent ciència. Imagino que és això, no? Exacte, sí. És així, però el que passa que moltes vegades també aquest científic que dius que tanca la porta, el problema principal és que tot això no s'ho ha preguntat. I llavors dissenya els seus experiments partint d'una base en la que no té en compte una part de l'equació, que és com està influint ell, com està influint la seva ment en el disseny de l'experiment, en la tria dels instruments que fa servir per investigar allò i en la interpretació que hi donarà allò. Sí, aquí volia introduir el segon tema que m'ha semblat interessant, que és el tema de la ciència com a algo objectiu, que penso que la puc acceptar i penso que s'accepta generalment, però en comparació a. És a dir, clar, objectiu de forma absoluta? No, per suposat, com tu has dit, la subjectivitat ja ha d'intervenir perquè en veure ja estem interpretant, no? És interpretar constantment. Ara, és objectiu, o hauria de ser objectiva en comparació amb altres activitats? Segurament sí, segurament molt més objectiva que no pas jo en la meva vida quotidiana, on constantment els meus prejudicis intervenen encara més. En ciència hi són, molt, però en la meva vida quotidiana hi són molt més. He de procurar que en la meva vida quotidiana hi siguin menys? Potser no. Potser sí, potser no, però és que jo no puc evitar-ho. No, clar, exacte. Clar, són els meus prejudicis, sóc jo, no? Sí, tens raó, però hi ha una cosa que crec que és el que fa la diferència. És a dir, si un diu, el meu interès és científic de debò, llavors tens l'obligació de dir com la ment està influint sobre això que jo faig. Quan tu dius, quan tu agafes la premissa de la ment no influeix perquè jo soc científic i el que digui un instrument serà la veritat, estàs deixant fora una part de l'equació. I aquí és on hi ha la diferència. És a dir, si ets un científic honest, hauries de dir, escolta, això és el que veig des de la meva subjectivitat. Per suposat. Jo crec que això, tot això que diem, hauria de tenir, i espero que la tingui, amb els anys, una implicació molt gran amb la medicina i amb el foc de les malalties. I jo a mi em fa molta tristesa quan massa sovint sento sentències, no? I no vol dir que diguis, mira, a partir de la meva experiència, el que jo he fet, jo arribo fins aquí i sé fer això, però d'aquí a sentenciar hi ha tota la implicació després filosòfica, o moral, o ètica. Però jo espero que tot això que va avançant, que cada vegada hi ha més àmbits i cada vegada, també s'ha de dir, cada vegada hi ha més gent que veig que està en aquesta frontera, és a dir, que es posen a la frontera i comença a mirar. Què passa aquí darrere, tot això que no ens qüestionàvem? Doncs que això vagi canviant la manera de veure i, per tant, obrint nous horitzons a tractar coses d'una altra manera, no? Sí, per suposat. De fet, el materialisme no científic va ser resultat precisament d'un avenç de la crítica de la creença en els déus i dels mites, no? I per tant, és un pas.
I darrere un altre, i darrere un altre. Sempre és revelació gradual. Gràcies. A tu. Una coseta que, com a cosa potser infantil. El cosmos, aparentment, pels que no hi entenem, té una certa similitud amb el micro. Es pot establir alguna certa similitud del funcionament? Perquè, esclar, acabes de dir que els àtoms són 99,999 buits. L'espai també, però en canvi hi ha un cert equilibri, hi ha unes forces que actuen. Clar, és que tot és la nostra manera de veure-ho. És a dir, quan diem el cosmos són... Si imaginem que el cosmos són els planetes, les estrelles, si és la part física, això és una part del tot. És una part de l'espectre. El mateix que dèiem que veiem amb els ocells, que tu, si aquí ens il·luminem amb una llum ultravioleta, no veurem res, no? I un ocell ho veurà tot, no? I doncs és el mateix una mica quan mirem el cosmos amb els nostres ulls o amb l'extensió dels nostres ulls, que són els aparells, veiem unes coses. Però hi ha només allò? No. I en l'àtom hi ha només allò? No. Està absolutament ple d'energia. L'altra cosa és com la interpreta, diguem, com la interpretem. Tant a nivell macro com a nivell micro. És a dir, en definitiva, de fet, és que el nivell macro està composat pel nivell micro. A base d'anar agregant coses micro que es construeixen de més grosses, no? I es va integrant. És a dir, cada vegada, d'alguna manera, de més petita a més gran, també, quan puja la complexitat, puja el nivell d'informació. Aquest és un altre dels treballs que va fer molt interessants Margalef, que explicava que va aplicar la teoria de la informació a l'ecologia amb conclusions molt interessants, perquè potser ens embolicaríem. Però sí, per mi hi ha una correspondència total. Ara, amb la forma, hi ha aquest paral·lelisme de l'àtom que volta al voltant, de l'electró que gira al voltant de l'àtom, que a vegades fa pensar en els planetes, no? Però jo crec que hem d'intentar anar un pas més enllà i entendre que el que veiem tant del microcosmos com del macrocosmos no és el tot. És el que amb els nostres sentits hem seleccionat per fer una vida pràctica mentre som aquí. Per allò del lleó, perill, fuig, saps? I és complicat. No, però està tranquil. Els nostres àtoms s'estan expandint o no? El què? Els nostres àtoms s'estan expandint? Tot l'univers s'està expandint. Els nostres àtoms. Segurament també. Molts anys s'expandeixen. Més que una pregunta és una observació que volia posar en relació al plantejament que feies, que tant de bo que la medicina pogués anar més enllà d'aquests aspectes observables, posar-ho en relació amb la conferència que vam tenir recentment de Dona, Gènere i Salut, enfocat en tema de salut pública, i en el que la conferenciant posava de relleu com a l'hora de valorar el que està afectant realment en la salut d'una persona, el que serien els serveis sanitaris, centres d'atenció primària, hospitals, no sé si va dir que potser estàvem parlant del 20 o del 25% del que afectava la salut, i que aleshores la resta era un conglomerat de coses que tenien a veure amb les seves relacions socials, que tenien a veure, per exemple, en l'ambient en què vivia, en què treballava. Una mica, doncs, en relació amb el que dèiem de la genètica i de l'epigenètica, doncs, que hi ha tota una sèrie de coses que segurament no sabem ben bé com van, però ja tenim la sensació que hi ha quelcom més, diguéssim, que la vacuna, que un medicament determinat, etc. Era això, lligar la intervenció teva d'avui, que agraïm tant,
amb una altra intervenció que també una mica començava diguéssim, a posar també l'atenció en aquest aspecte. Sí, perquè es tracta que anem completant el puzzle, no? Entre tots.